Bon vespre a tothom. Amb motiu de les commemoracions del Dia dels Drets Humans, que va ser el passat 10 de desembre, i el de les persones migrades, que serà el 18 de desembre, des de la taula intercultural del Secretariat d'Entitats de Sants, Hostafrancs i la Bordeta, hem volgut organitzar aquesta taula rodona amb uns objectius. Per una banda, fer un reconeixement als nostres avis i àvies que han estat i són els i les transmissores de la saviesa popular i també de totes les experiències viscudes. Denunciar la situació que pateixen algunes d'elles, sobretot a les residències, on enguany la Covid ha fet estralls i on, a banda de la soledat, ja que no podien rebre visites i les comunicacions amb les famílies sovint eren escasses, també hi ha hagut la part d'abusos sexuals i físics que s'han donat en algunes residències. Sense anar més lluny, una que tenim molt a prop, la de mossèn Vidal i Arnós. També constatar el feble paper que han jugat en aquestes residències les diferents administracions en la seva gestió. Un altre fet que volem destacar i reconèixer és el treball en les cures de les persones immigrades, la majoria dones, que fan sovint la seva tasca en condicions molt precàries i amb uns sous que ratllen l'explotació laboral si no la superen. A totes aquestes treballadores, el nostre reconeixement, ja que sense elles, molta de la nostra gent gran encara estaria en pitjors situacions que les actuals. Que sàpiguen que no estan soles, que tenen tot el nostre suport i que les volem acompanyar en el camí que vulguin emprendre. Per la nostra banda, seguirem denunciant totes les situacions de vulnerabilitat, explotació, abusos i el que calgui i allà on faci falta. No callarem i persistirem. L'apoderament de la ciutadania en la defensa dels drets de les persones grans, de les persones immigrades, la defensa dels drets humans, en majúscula, és d'una gran necessitat i rellevància. I ara, sense més, passo la paraula a la conductora de l'acte, no sense abans donar les gràcies a totes les persones participants de la taula i a les assistents, i recordar que no hi som totes, ja que ens falten les persones preses, exiliades i represaliades. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Aquesta era la presentació de la Lluïsa Eril, ella és la presidenta del Secretariat d'Entitats de Sants, Hostafrancs i la Bordeta. I us presento seguidament a les persones que estaran amb nosaltres i els temes també dels quals parlaran. Primer parlarà la Maria José Carcelén. Ella és presidenta coordinadora de residències 5+1. Ella va crear aquesta coordinadora a principis del 2017 i ens explicarà quin és l'històric de les residències, què va passar durant la pandèmia i en quin punt estem. I també donarà punts claus del que cal fer per protegir les persones residents del coronavirus. Després parlarà la Rosa Oller. Ella és filla de la Irene Planes i ha contractat els serveis de la Lasisa Axis, cuidadora a domicili, i ens explicarà la seva experiència, el fet de per què la família va optar a contractar una persona immigrada perquè tingués cura de la seva mare en lloc de portar-la a una residència i les dificultats també que ha tingut de fer-ho. Per una altra banda, tindrem a la Erika González. Ella té estudis de sociosanitària, està en condició de refugiada i és d'origen colombià. L'Erika ens parlarà de les condicions de treball, la relació i el vincle que estableren amb les persones grans i també del grau de satisfacció amb la seva feina. I finalment parlarà la Fanny Galeas. Ella és responsable de l'àmbit de treballadors de la llar, de comissions obreres, i parlarà de la precarització de les persones treballadores i del sector en tema de contractacions, com es fan, com i per què fer-les. Bé, les instruccions, perquè tothom ho tinguem clar, és que després d'aquestes intervencions, que duraran entre 10 i 15 minuts, obrirem torn de preguntes. Les preguntes es faran mitjans el xat i la idea és que facin una pregunta concreta i que diguin el nom a qui va adreçada aquesta pregunta, si a la Rosa, a la Erika, a la Fanny i a la Maria José, perdó. Bé, amb això ja dono pas a la Maria José. Moltes gràcies per ser aquí. Bé, moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos a participar en aquesta taula rodona que creiem que és molt important. Bé, nosaltres intentarem anar molt ràpid perquè tenim moltes coses a dir, no? En primer lloc, voldríem parlar de quina era la situació de les residències abans de la pandèmia, perquè sembla que tots els problemes van sorgir a la pandèmia i això no és cert. Bé,
El sector va patir unes retallades salvatges des de 2018 i juntament amb això, amb la conseqüència de l'esclat de la bombolla immobiliària, van aterrar al sector les empreses de l'IBEX i els fons d'inversió. I a partir d'aquí hi va haver una pèrdua de qualitat en l'atenció a les persones, perquè, evidentment, aquestes empreses venen a fer diner i ho fan diner ràpid, per tant, han de retallar de tot. Us poso un exemple. El 2016 van venir a la residència Mossèn Miguel Leunós, va adjudicar la gestió a la constructora Oakela. A partir d'aquell moment es van reduir les plantilles, l'alimentació era pèssima, mancava totes les coses per atendre les persones. Tan malament estàvem que vam conèixer que hi havia més residències i vam muntar la coordinadora. Després de lluitar molt, els vam fer fora, però és que els que van venir al darrere va ser Eulen. Per tant, això és una mostra de què està passant al sector. I al sector el que està passant és que venen empreses a fer diner ràpid sense cap escrúpol. Aquesta és la realitat que tenim. Bé, unit amb això, el que ens va passar és que quan va arribar la pandèmia, tenien una manca absoluta de personal perquè la cartera de serveis de 2010 i, clar, a 2020 les persones són molt més dependents. També teníem un problema afegit, que era també la manca de personal sanitari, perquè a les residències no hi ha servei d'infermeria al torn de nit. I en el nostre cas, en el cas de la residència de Mossèn Miguel Leunós i en la immensa majoria de les de Barcelona i a l'entorn, quan entren a les residències, perden el dret d'anar a l'atenció primària. Per tant, teníem una atenció que feia una empresa privada que si ja era dolenta abans de la pandèmia, nosaltres ja portàvem anys lluitant per tornar al CAP, durant la pandèmia van estar desapareguts. I a més d'això, el problema que teníem és que totes les habitacions, gairebé totes, són dobles. Per tant, amb totes les places ocupades, vam arribar a un punt que era crític. No hi havia lloc on fer aïllament. Què ens va passar? Doncs que, com tothom ja sap, no hi va haver EPIs, no hi va haver tests amb la rapidesa que calia, perquè no es van començar a fer fins mitjans d'abril, quan ja hi havia molta gent infectada i molts morts. Perquè tingueu una idea, us puc dir que a Mossèn Miguel Leunós es van infectar el 87% dels residents i van morir 29 persones, però és que a Fontflorida van morir 33. Unit a la difícil situació que es va crear amb aquesta manca de tot, va estar agreujada per la falta d'una gestió correcta. Hi va haver una gestió caòtica per part de les gestores, com el cas de Mossèn Miguel Leunós. No hi va haver prou personal perquè moltes vegades ja s'incomplia abans les ràtios de personal, que ja eren mínimes, però també perquè moltes persones van emmalaltir. Els treballadors treballaven en bosses d'escombraries. Evidentment, hi va haver un volum de baixes terrible. D'altra banda, teníem un problema també, que era l'aïllament. Les habitacions són dobles. A Mossèn Miguel Leunós, com no posessis el menjador a les persones que tenien símptomes, no hi havia on aïllar les persones. I dic tot això, també hem de dir que la gestió i l'atenció que van rebre les persones no va ser bona, perquè moltes persones, quan vam aconseguir que arribessin als hospitals, van arribar deshidratades, desnutrides, llegades que abans de la pandèmia no hi havia. Per tant, per nosaltres això és un símptoma evident de maltractament i desatenció. Aquesta és una realitat que és inqüestionable perquè ho avalen els informes mèdics que tenen les famílies. També hem vist que s'ha produït una manca d'informació, una opacitat absoluta. Les residències negaven la informació, deien que no hi havia que no tenien contagiats, que el teu familiar estava bé i la següent notícia que tenien les famílies era que el seu familiar s'havia mort. Vam arribar al disbarat que en una de les nostres residències un familiar, la primera informació que va tenir, la va tenir de la funerària. Fins a aquest punt de deshumanització es va arribar. D'altra banda, teníem un problema que és l'assistència sanitària. Com deia abans, a les residències és una llar, no hi ha ni servei mèdic d'infermeria ni equipament mèdic. No hi ha possibilitat de posar ni un sèrum endovenós perquè no hi ha, primer, l'equipament ni el personal perquè ho pugui fer. Perquè ja ho deia abans, són una llar. Moltes d'aquestes persones, del personal sanitari, també va estar de baixa perquè també van emmalaltir. Per tant, el problema que vam tenir que amb aquesta situació
es va tancar l'entrada de la gent gran als hospitals. Es va impedir la derivació als hospitals i era evident que deixar a les persones grans malaltes de Covid, amb pluripatologies, en un espai en el que no hi havia possibilitat de donar-li cap atenció mèdica, era directament una condemna de mort i és el que va passar. No van tenir l'atenció mèdica que necessitaven, però tampoc se li va donar a les residències. Les famílies trucaven desesperades a la nostra residència, a Mossèn Miguel Leunós, demanant que es traslladessin als hospitals i no es traslladaven als hospitals. Penseu que dels 13 primers morts de Mossèn Miguel Leunós, 11 persones ni van trepitjar un hospital i les altres dues perquè ja hi eren. Per tant, el que va patir la gent gran va ser un absolut abandonament. Van morir i van ser discriminats per raó de l'edat i per raó del lloc on vivien. I van morir en condicions absolutament indignes i impròpies d'un estat de dret. És que no van tenir ni una mort digna. No van tenir una atenció sanitària en igualtat de condicions que la resta de ciutadans. Però és que ni una mort digna van tenir, perquè moltes vegades van tenir els pal·liatius i, evidentment, van morir en absoluta soledat. Us dono uns números perquè veieu la gravetat del tema. Nosaltres considerem que els van considerar prescindibles perquè en una societat absolutament lligada als diners es considera que les persones grans són una càrrega per a la societat. I això és el que va passar. Si us dono unes xifres, tindreu molt clar. Mireu, a l'informe de Metges Sense Fronteres es deia que dels 3.189 morts a les residències, el 71,9 es van produir a les mateixes residències. I en 21 centres, el 90% de les morts es van produir a les residències. En residències que sumen 101 defuncions, no es va produir cap trasllat. De les 16 residències que gestiona directament la Generalitat, només 27 persones de les 183 que van morir van anar a l'hospital. I segons les dades que li va facilitar el periòdic Infolibre, la Conselleria de Salut, els mateixos estan reconeixent que de les 3.898 que van morir entre l'1 de març i el 30 d'abril, 2.798 persones no van anar a un hospital. Crec que aquestes xifres són molt significatives del que va passar. En aquest sentit, s'ha pronunciat també Amnistia Internacional. Nosaltres, hi ha un altre tema que potser és menys important, però que de fet en aquest moment per les persones ho ha sigut i ho està sent. Bé, és que durant la pandèmia les persones van estar absolutament aïllades dintre de les seves habitacions sense cap contacte amb la resta de residents ni amb els seus familiars. I van estar confinades sense cap activitat física ni psíquica. El deteriorament que sol comportar des del punt de vista psíquic, físic i emocional està salvatge. Hi ha persones que han perdut fins a 15 quilos. De la residència Mossèn Miguel, hi ha persones que han perdut 15 quilos. La meva mare, 3 i pico. Vull dir que la situació en la que ens hem trobat a les persones grans quan hem pogut entrar és absolutament devastadora i no s'està fent prou per recuperar això. Bé, quina situació tenim en aquest moment? Per anar ràpid. Bé, la situació que tenim ara és molt complicada. Segons les últimes dades que ha donat la Conselleria, ja han mort 7.533 persones en les residències amb Covid o amb símptomes. Nosaltres creiem que són moltes més, perquè, com bé deia abans, durant moltes setmanes, ningú va poder anar als hospitals. No només qui va morir de Covid, sinó qui tenia qualsevol altra malaltia, perquè no hi havia manera que els derivessin. En aquest moment, la situació torna a ser molt greu. S'estan repetint errors i s'està fent una cosa que al nostre judici és absolutament gravíssim i per aquesta raó que us explicaré ara hem convocat una concentració el dissabte, dia 19, a les 12 del migdia. Bé, al mes de juliol, la Generalitat, la Conselleria de Salut, va decidir instal·lar oxigen en un conjunt de residències d'arreu del territori. Les va triar per comarques i el que va fer és va instal·lar oxigen, però amb la intenció no de millorar només la situació de les persones que allà vivien, no, amb la intenció de derivar positius d'altres residències en aquestes residències. Per tant, caminem en sentit contrari, restringim les visites dels familiars, però alhora
fem entrar el virus directament a les residències, no? Això és el que sembla ser que ha passat a la residència de Tremp, que com bé sabeu ja van 58 morts, perquè aquesta residència és una de les que estan a la llista que es va posar oxigen. Bé, la Generalitat ho va reconèixer al programa Tot es mou, perquè jo li vaig preguntar a Rafa Ruiz i va reconèixer que això era cert. Penseu que estem posant persones malaltes de Covid-19 en una altra residència on viuen persones vulnerables, exactament igual de vulnerables, on no li afegim res més que hi hagi oxigen. Qui li posarà quan a les nits només hi hagi un gericultor? I us deia abans, la residència de referència nostra és la de Fontflorida, dues plantes de 44 residents, sense infermeria de nit i només un gericultor al torn de nit. Què farà? Com separarem en aquestes plantes aquestes persones malaltres? Quina atenció li podrà donar a aquesta persona que no té cap formació sanitària? Cap. Per què? Perquè per fer això ha d'haver una persona que tingui aquesta formació i tampoc hi haurà possibilitat de posar un serum endovenoç. Penseu que les persones, quan una persona gran que ja tenen normalment dificultat per veure líquids, perquè molts tenen disfàgia, quan es refreden, el primer que fan és deixar de beure. Si a les persones grans no tenim la possibilitat de posar-li un serum endovenós, tenim un problema. És com van arribar als hospitals, que van arribar deshidratats i desnutrits. Deshidratats perquè, com que no beuen, evidentment, acaben tenint una insuficiència renal aguda. A nosaltres això ens sembla molt greu. Maria José, et queden 3 minuts. Perfecte. Jo acabaré de seguida. Per tant, nosaltres rebutgem absolutament això perquè creiem que amb l'experiència que ja tenim, l'última cosa que s'ha de fer és posar positius dintre d'una residència, que és una llar, i no hi ha res per atendre. I diré més, si a nosaltres ens indigna tenir que mes tras mes anar reclamant el que pensem que necessiten les persones grans. I en aquest sentit, per nosaltres, què necessitem si de veritat els volem protegir? Primer, 3 setmanes als treballadors, perquè hem de detectar els asimptomàtics. Si no ho fem, evidentment, quan arribem, ja arribem tard. Que quan hi hagi un positiu a les residències es faci a tothom, a tots els residents. Perquè això que els treballadors no es mouen per les plantes és impossible, perquè hi ha serveis que són comuns, com la bugaderia, com la cuina, com la neteja. Què demanem també? Tot el contrari del que fa la Generalitat. Nosaltres demanem que a les persones amb coronavirus se'ls aïlli fora de les residències, en espais medicalitzats, amb servei mèdic i infermeria 24 hores, perquè hem de treure, perquè els gericultors no poden gestionar una malaltia infecciosa com és aquesta. En el seu moment, a l'abril, aquí es van crear espais d'aquest tipus, com pot ser la residència de Paral·lel, doncs això és el que hem de fer, treure'l de la residència i donar-li una bona atenció. I una cosa molt important, evidentment, derivació als hospitals quan calgui. No tornem a tancar els hospitals a les persones grans. No es podem tornar a discriminar i a deixar absolutament abandonats una altra vegada perquè morin en condicions indignes. I acabo molt ràpidament. Respecte de les visites i de les sortides a l'exterior, com bé sabeu, la Generalitat restringeix les visites dels familiars, però alhora posa positius dintre. El problema que tenim és que cada residència fa el que vol. Vull dir, hi ha residències verdes que encara no han pogut entrar els familiars. Residències que deixen sortir a fer un passeig sense autònom, residències que no deixen, residències que arribem a l'absurd que a una persona li van dir, escolta, no podràs veure el teu familiar perquè no ha passat el Covid. Perfecte, esperem, i si no es mor, potser sí que el podré veure. En aquesta situació estem. Nosaltres creiem que se'ls ha de garantir a les persones grans poder viure l'última època de la seva vida amb companyia de les seves famílies. Això vol dir una visita diària d'1 hora i poder sortir a fer un tomb al voltant de la residència. És que amb seguretat, amb mascareta, és evident que nosaltres no som més perillosos que els treballadors perquè nosaltres és que ni els toquem. D'altra banda, hem de dir que aquestes persones, l'única raó de viure que tenen, l'única, és la seva família, és la seva connexió en el món. Si perden això, estan perdent les ganes de viure. I jo crec que, de veritat, que temps és l'única cosa que no tenen. Treure-li el temps que els hi queda de viure aquesta època amb l'amor i la companyia de la seva família, per nosaltres és absolutament indigne. I una cosa molt important, per tancar-nos a nosaltres, per impedir la sortida al carrer, necessita un estat d'alarma, que no és ni aquest.
Doncs les persones grans són persones de ple dret. No són nens al que puguem tutelar nosaltres. No han perdut els seus drets fonamentals i aquí tothom està decidint com si fossin mobles. Aquesta és la trist realitat que tenim en aquest moment. Ja per acabar, molt ràpidament, el tema del maltractament. Com bé sabeu, i si no us ho explico, a la residència Mossèn Vidal i Aunós ja hem patit diversos episodis de maltractament. El 2018, una gericultora la va gravar el familiar que li pegava a la seva familiar. El 2020, al març de 2020, una persona, perquè ens va avisar una treballadora del torn de nit, i que per cert la van despatxar per dir el que estava passant, no? Va posar una càmera i va gravar com un gericultor violava de llibre a la seva mare, van sortir les imatges a la TV3, jo les he vist totes, i jo crec que mai de la vida veuré una cosa tan dura com el que jo vaig veure. De llibre, violació de llibre. Una altra gericultora cada dia li tapava la cara amb la camisa de dormir, li posava la mà i li pegava amb una sabata. I el tercer gericultor cada dia es menjava el seu esmorzar. Tot això en la porta oberta. I Eulen, l'empresa gestora, l'empresa que va venir a fer diners, no va veure ni va fer res. I això no és un cas aïllat. Malauradament, abans de la pandèmia, sortien dia sí, dia també situacions com aquesta. Hem de modificar la llei, hem de modificar la normativa. Ha de ser obligatori que quan una persona va a un hospital i té símptomes de maltractament o de mala atenció senzillament, ha de ser obligatori donar trasllat a la policia o al Ministeri Fiscal. I això no s'està fent, perquè les persones grans, malauradament, no importen. Això és el que estem transmetent d'aquesta societat. És gran i ja no va estar res. Aquesta és la situació que tenim. Gràcies, Maria José. Ja tenim preguntes per tu, quan la resta de companyes també ens expliquin la seva experiència. I ara passem amb la Rosa Oller, que ens explicarà l'experiència amb una contractació que ha fet amb una cuidadora. Explica'ns, Rosa. Sí, bé, decidir què fas amb la teva mare quan és gran doncs no és fàcil i va passar... La meva mare té 96 anys ara mateix, però fa 2 anys doncs ella va caure i es va trencar el fèmur i a partir d'aquí doncs ella vivia sola i ens vam haver de plantejar doncs què fèiem i més en aquella situació, no? Ella feia 3 anys que estava amb 2 persones a casa, una noia que anava al matí fins a l'hora de dinar i una altra noia que anava només a l'hora de sopar i mentrestant ella podia estar sola moltes hores, però a partir que li va passar això ens vam plantejar que havia de tenir cures les 24 hores del dia. I bé, les opcions eren o bé portar-la a casa nostra, som 3 germanes i fer un mes a cada casa, l'altra era anar a una residència i l'altra tenir una persona a casa seva. Davant d'això, de fet, vam pensar molt en ella des del primer moment, en el sentit que sabem que ella a casa seva hi ha estat molt bé, qui no? Vull dir, tothom creiem que a casa és el millor, tot i que no és fàcil trobar una persona també de confiança que pugui estar amb ella i que estiguem segures que estarà ben atesa i tot això. La residència la vam descartar en el sentit que volíem per ella potser una atenció més personalitzada i que pogués mantenir les seves relacions socials, que aquí en un poble, som de la Palma i en un poble la meva mare coneix gent de tota la vida i que no s'hagués d'alterar els seus hàbits quotidians, no? A part que li agrada molt viure aquí perquè ha nascut aquí. Llavors vam voler respectar sobretot això. Clar, el problema era qui trobàvem, no? I això no és fàcil. De fet, vam trobar l'Aziza per casualitat i per sort alhora, no? Parlant jo amb un amic meu, que és l'Abdul, em sembla que està aquí present ara, i bé, parlant-li que estàvem buscant una persona, doncs ella em va proposar, em va dir que coneixia una noia que és amasiga i que feia uns anys que estava aquí sense permís de treball, però que estava disposada a poder passar 5 dies, perquè clar, no és fàcil per això tampoc, perquè són 5 dies a la setmana, 24 hores al dia. Ha de ser una persona que no tingui lligams familiars o que, sí, bàsicament això, i que vulgui destinar pràcticament la seva vida a cuidar una persona.
Llavors, bé, a nosaltres ens va semblar perfecte. Vam pensar que, bueno, primer havíem de fer un període de prova per veure si les dues s'entenien bé, però teníem clar que si això passava i anava bé, doncs nosaltres la contractaríem perquè és una persona treballadora com qualsevol altra. És a dir, una persona que treballa ha de tenir un contracte de treball. Nosaltres sabem que, a més, per l'Aziza era un valor afegit perquè ja dic que feia 8 anys que era aquí i clar, ja sabem els problemes que hi ha per una persona immigrada tenir papers. És aquell peix que es mossega la cua, no? Si no tens permís de residència no pots treballar i no pots treballar si no tens permís de residència. I llavors, clar, nosaltres teníem clar que això ho faríem si elles dues s'entenien i bé, n'estem contentes, elles dues estan contentes, estan convivint, conviuen bé. Amb l'Aziza hi ha una comunicació molt fluida, molt constant, no? Sobretot al principi vam haver de parlar moltes coses perquè, clar, hi ha una cosa que és pel fet que ella és amaziga, té uns costums alimentaris, per exemple, diferents als de la meva mare, o no ho sé, hi havia unes... Després la llengua va ser molt important perquè la meva mare parla molt malament el castellà, és d'un poble i a més té 96 anys, vull dir que sí que l'entén i que el parla, però era un punt molt a favor que la persona que vingués a casa conegués i parlés el català perquè pogués tenir una conversa molt més fluida amb la meva mare. I l'Aziza sap el català i n'està aprenent molt més cada dia. I ara té molta pràctica. I bé, després de totes aquestes coses, nosaltres estem ara mateix molt contentes d'aquesta relació que s'ha creat. L'Aziza té casa seva, que és casa de la meva mare, i crec que s'hi sent bé, i nosaltres tenim a l'Aziza com una persona més de la família, no? I bé, després de tot aquest període de pandèmia, encara més contentes, la veritat, perquè penso que som afortunades en això, perquè d'entrada, clar, va venir tant de cop el tema de la pandèmia que ni tan sols ens vam plantejar què fèiem, però l'Aziza va ser la primera que va dir que ella no es movia de casa, aquell primer cap de setmana que es va parlar de confinament. Llavors, els 2 mesos de confinament va estar-hi ella. És a dir, nosaltres l'anàvem a visitar des del replà de l'Escala, fèiem videotrucades, però no hi entràvem a aquella casa. Li deixàvem el menjar a la porta i l'única que es relacionava amb la meva mare era l'Aziza. Llavors, això és tenim un agraïment per ella immens, que crec que no li podrem pagar mai la tranquil·litat amb què nosaltres vam viure aquell període de pandèmia de cara a la meva mare i més sabent com estaven les residències, els problemes que hi havia i això tan espantós que has explicat tu, Maria José. Llavors, bé, de moment estem contentes. Després de molts mesos i a més també ha coincidit amb la pandèmia tot el tema de tràmits de contractació de l'Aziza i s'ha endarrerit tot molt, doncs demà per fi anem a la policia que puguin donar-li la targeta d'identitat i per fi penso que l'Aziza es mereixia una dignificació tant de la seva feina com de la seva persona, perquè fa una molt bona feina i penso que és una feina molt sacrificada pel fet que sacrifiques la teva vida estant moltíssimes hores a casa d'una altra persona. I bé, ella està contenta i nosaltres també, és que no tinc res més a dir, vull dir, penso que és una bona opció el fet de contractar una persona perquè s'estigui a casa sempre que es pugui. A veure, també, clar, hi ha la qüestió econòmica que és molt complicada tant a les residències com a casa. És a dir, tampoc els ajuts que donen des d'Afers Socials és que siguin molt fantàstics. I més quan no hi ha una dependència total de la persona. Els ajuts són poquets. La meva mare tot just ara ha tingut un segon grau de dependència perquè es comença a despistar i de desorientar, però fins ara, doncs, clar, els ajuts eren molt mínims. Em sembla que teníem 4 hores d'ajut a la setmana. Què fas amb això? I bé, no sé si voleu fer alguna pregunta, després us puc ampliar el que vulgueu. Moltíssimes gràcies, Rosa, per la teva intervenció. I ara us deixem amb la Erika González.
ella treballa com a sociosanitària i ens explicarà les condicions de treball i la relació i el vincle que establert amb les persones grans i també el grau de satisfacció amb la seva feina. Èrica. Has d'activar el so. Molt bé. Hola, muchas gracias por la invitación. Soy Erika de Colombia, trabajadora social y sanitaria y sociosanitaria y voluntaria de Mujeres Palante. Bueno, soy inmigrante, me vine a este país porque fui víctima del conflicto armado. Entonces, en ese sentido, pues hice lo de solicitud de asilo. Bueno, cuando llega uno aquí y llega como en estas condiciones de migrantes y de víctima de la violencia, empiezas a pensarte. Yo soy trabajadora social en mi país y allí he trabajado en varios sectores, en el sector educación, en el sector salud, en el sector social y en el sector educativo. Cuando vienes aquí y te encuentras, o sea, ¿y ahora dónde te ubicas? ¿Y cómo te ubicas? Entonces empiezas como a pensarte, ¿qué quieres? Yo trabajé en residencias de mi país, pero en la parte de gestión, en la parte administrativa, pues aquí ya me lo pensaba a nivel asistencial. Entonces decía, bueno, ¿dónde me ubico? ¿En limpieza, en cocina, en cuidados? Y bueno, para mí es un honor trabajar con personas mayores, porque además puedo combinar un poco esto de mi profesión con lo de la salud y con lo del cuidado de los abuelos. Entonces, bueno, entre eso, ubicarme, empiezo a conseguir trabajo, a buscar trabajo y bueno, mi primera experiencia fue aquí en una casa cuidando un par de abuelos, los dos con Alzheimer, un par de esposos. Bueno, y empecé a trabajar allí y tenía un poco más de contacto con el hijo que con su hija. Y bueno, es que lo daba todo de mí, ¿sabes? Con los abuelos me los imaginé, bueno, son como mis padres. Y empiezo a cuidarlos y hacerlos, y hacerme sensible ante su enfermedad o ante su... Y bueno, llega un momento, cualquier día llega un día la hija de los abuelos y me dice, es que trabajas hasta hoy. Y yo, ¿cómo? Hasta hoy. Y es que te tienes que ir ya. Y yo, bueno, pero ¿qué he hecho? Me tengo que ir, bueno, listo, me voy. Alicé mis cosas y sale uno como migrante y dice, bueno, ¿y ahora para dónde cojo? ¿Y qué hice? ¿Y cómo hice? O sea, entonces son esas vulneraciones de derechos que a veces no lo entiendes, ¿verdad? Bueno, entonces pasa esto, luego me voy a hacer suplencias con abuelas. También estuve en cuidado de residencias y también he estado cuidando abuelos en casa sin condiciones, o sea, sin condiciones para el cuidado, o sea, no se cumplen las normas ni para el cuidado de los abuelos ni para el cuidado de las cuidadoras. O sea, ¿no? Bueno, actualmente trabajo en una empresa que se llama Ineria, estoy al cuidado de 4 abuelas, 3 de ellas con Alzheimer y una con fractura en cadera, o sea, están todas en cama. Bueno, siempre que empiezo un trabajo, para mí es un reto de dar lo mejor de mí, poniendo siempre mi ética profesional al cuidado de ellos y de mí misma, o sea, al cuidado de ellos y de mí misma. Siempre trato de buscarme, cuidarme, pues yo también. También intento entablar conexión con ellos, directa. Eso quiere decir que para mí es importante que ellos se sientan a gusto estando conmigo. Y sobre todo, siempre que cuido abuelos así, con los que establezco relación con su familia, me gusta siempre preguntar sobre ellos, qué fue lo mejor que ellos han vivido en su vida, qué es lo que más les ha gustado. Y así logro conectar lo social
el cuidado. Y así empiezo como a hacerle psicoterapia. Y los transporto entonces a esos momentos en los que ellos han vivido, y la verdad es que es una satisfacción para mí verlos felices, y siempre estoy pensando en lo mejor para ellos. De cuidadora me ha gustado servir. Me siento satisfecha porque, bueno, vine a este país y dije, bueno, mi lema en este momento va a ser servir. Y antes en mi país lo hacía desde la gestión, ahora lo hago desde la asistencia. Entonces, porque cuando eres migrante, te toca dejarlo todo. Te toca dejarlo todo y comenzar de nuevo. Y reinventarte, tratando de encontrarte con lo que más te gusta o con lo que más te sientes, con lo que más mejor te sientes, ¿verdad? Prima la necesidad de sobrevivir, sobre todo. Y sobre lo que realmente quieres. Hay que ir buscando el camino, preparándote. En mi caso, pues me tocó estudiar sociosanitario y estudié también gestión integrada de recursos humanos como una opción de poderme ir ubicando con mi profesión. Pero bueno, entró lo de la pandemia y realmente, bueno, ya sabemos cómo vamos con las empresas. Y bueno, una opción era o la limpieza o sociosanitario. Y opté por sociosanitario. Bueno, eso, como decía antes, empiezas en un mundo en el que tienes que ser muy comprometida y responsable, empezar a conocerte, porque cuando llegas no eres, además de dejarlo todo, llegas, o sea, a mostrarte como profesional, como persona, a que las personas empiecen a creer en ti, a ir abriendo camino para lograr una buena vivencia aquí. Bueno, esto de cuando vine estaba tan desorientada, y gracias a la red de entidades de aquí, me pude conectar con Mujeres Palantes y allí encontré una mano amiga realmente. Y bueno, a través de las asesorías de ellos y de las rutas que me mostraron y que he sabido llevarme de ellas, he sabido dejarme llevar de ellas, he dejado que me cuiden. O sea, me he permitido que me cuiden, y en esa orientación, bueno, en este momento estoy donde estoy y bueno, agradecida con este país, agradecida con Cataluña, porque, bueno, estamos al cuidado de los abuelos, al cuidado de hoy por ellos, mañana por mí. ¿Vale? Gràcies, Erika, per al teu testimoni. Realment, moltes persones que hem migrat, hem viscut això que estàs explicant. I bé, doncs, seguint aquesta ruta que s'ha traçat en aquesta taula rodona, continuem amb la Fanny Gaelas, ella és responsable de l'àmbit de treballadores de la llar de Comissions Obreres, i ens explicarà el tema sobre la precarització de les persones treballadores i el sector i el tema de les contractacions també. Endavant, Fanny. Hola, bona nit a tothom. Abans de començar, dir-les que si després me canvio al castellà és per la meva llengua, perquè estic aprenent català i encara costa una mica no deixar la vergonya, però bé, ho faré el millor que podré, i si dic alguna cosa malament, ho sento. I bé, atenta d'escoltar-les a totes, que d'alguna manera estan dient moltes coses sobre el mateix tema, no? Que és el tema de les cures, que és una feina molt important, clar. Jo parlaré una mica de la precarietat del sector, que ja això ja ho sabem, com deia la Maria José, no? De que això ja ve d'abans, no d'ara. Ara és que la situació està pitjor de com estava.
però que quan parlem de precarització, parlem també de la invisibilitat que té el sector, no només per part de la societat, sinó també per part del govern, no? De que no hi ha o no dona eines perquè el sector canvie. Val? Quan parlem de precarització també estem parlant de totes aquelles coses que estan vivint les dones ara mateix, perquè també és un sector feminitzat. Aquesta feina la desenvolupen més dones que homes i és més el tema de desigualtat. Quan parlem de desigualtat estem parlant de que les dones que estan desenvolupant aquesta feina no tenen un sou digne. Val? Són dones que ara mateix estan en situació administrativa irregular, moltes d'elles estan fent aquesta feina i també he vist una pregunta ara, però no és per mi. També em refereixo a la jornada també laboral que tenen aquestes dones i que no s'està omplint, de que no tenen uns horaris establecidos. Están establecidos, pero no se están cumpliendo, ¿vale? No se están cumpliendo por parte de los empleadores. Y ahora mismo en todo el tema de la crisis sanitaria que también parlava la María José, se ha visto más que la situación que está viviendo el sector es muy precario. Muy precario, ¿por qué? Porque hemos visto en el transcurso de toda la pandemia la vulneración de derechos que han tenido las compañeras trabajadoras del hogar y los cuidados, ¿no? Y no solamente también las que son asistentes domiciliarias, porque son dos cosas muy diferentes, pero por alguna razón la sociedad tiende a conectarlas, ¿no? De que es lo mismo y no es lo mismo, porque el trabajo de ser asistente domiciliaria es de tener, como decía la compañera Erika, formación para hacerlo, pero por falta de ayudas por parte del gobierno también, la gente está haciendo las contrataciones de las trabajadoras del hogar para que también hagan el trabajo de cuidar a personas, ¿vale? Personas con dependencia. Hemos tenido desde el sindicato muchísimos casos, personas que también desarrollan las tareas de la casa, pero también se dedican a cuidar personas que tienen, por decirlo así, alguna enfermedad específica, ¿no? Y que en realidad no debería de ser así, ¿vale? Las tareas del hogar son unas y el tema de cuidar a una persona con dependencia es otra cosa, ¿vale? Entonces, es lo que les puedo decir. El sector antes ya estaba muy mal, pero ahora en tema de pandemia ha surgido más el tema de la invisibilidad del sector. Lo hemos visto ante la situación que hemos estado viviendo, que ha sido una situación excepcional y que ni aún así hemos tenido, ¿no? Por parte del gobierno una disposición de querer cambiar esta situación. Yo siempre digo que el tema de toda la precariedad que vivimos, ¿no? Los sectores, porque lo vivimos todos, pero unos más que otros por el hecho de ser inmigrantes, de no tener documentación, cual sea el motivo, eso es al final igual, ¿no? Sino que en realidad debería de haber disposición por parte del gobierno para poder cambiar esta situación, ¿vale? Pero no se está haciendo. Lo vivimos, ¿no? En el tema también de las residencias, como comentaba la compañera, todo lo que se ha vivido, no solamente lo han vivido ellas, el tema del acoso en el trabajo de las residencias, sino que también lo estamos viviendo en el trabajo del hogar. Muchas de nuestras compañeras nos cuentan todo aquello que están pasando, ¿no? Muchas de ellas no ganan ni el salario mínimo interprofesional, están ganando muchísimo menos de eso. Aunque la ley diga que deben de ganar 950 euros, pues ahora mismo muchísimas compañeras están ganando 600 euros, 700 euros, trabajando como internas, trabajando 24 horas al día, los 7 días a la semana. Entonces estamos viendo que el tema de la precariedad ha avanzado muchísimo más
avanzado muchísimo más de cómo estábamos antes, ¿no? Vemos también el tema de los despidos en reiteradas ocasiones y en tema del confinamiento lo vimos de manera masiva. Muchas compañeras fueron despedidas sin tener una liquidación, sin tener un finiquito. Entonces es una cosa de que se está viviendo ahora y no se está haciendo nada para cambiar esta situación, porque independientemente de que muchísimas entidades nos estemos moviendo para intentar presionar al gobierno para que la situación cambie, vemos que el gobierno no tiene ningún interés en querer cambiar esta situación. Y hemos de pensar, yo lo recalco siempre, que el cuidado debe estar en el centro, en la esfera política, porque es allí donde logras ganar muchísimas cosas. ¿Vale? Pero como el tema del cuidar a otro no está en agenda política, pues la sociedad tampoco lo ve muy importante. Suerte que ha tenido Larisa, era, ¿no, Rosa? Que de ellas tú, que ha encontrado una familia que le ha acogido, pero que no todas están en la misma situación que ella. O sea, quizás este caso es excepcional de miles de compañeras que ahora mismo están padeciendo abusos, maltrato psicológico, presión social, sin contar todo lo que traen detrás, o sea, todo lo que vienen cargando de sus países de origen, ¿no? Que lo primero que piensas tú cuando escuchas a una persona que tienes delante y te dices, yo trabajo porque tengo necesidad, yo aguanto porque tengo necesidad. Y vemos que la precariedad se está volviendo algo tan normal en la sociedad, que lo estamos viendo tan normal. Entonces, es esas cosas, ¿no? Las que te impactan, que son tan violentas para mí. O sea, yo que generalmente recibo miles de casos, no miles de casos, no, sino muchos casos a diario, son cosas que te impactan y que te hacen pensar en cómo hemos de abrir un camino para intentar cambiarlo, porque el cuidado es un trabajo que no va a desaparecer, es un trabajo esencial, es un trabajo que cuidar a otro no es una tarea que lo va a hacer cualquiera, porque ya lo decía Rosa, ¿no? De que no cualquier persona va a interponer su vida cotidiana por cuidar a otra persona. Entonces, hemos de pensar que el valor que tiene cuidar a otro antes que cuidarte a ti, ¿vale? Por tema también de salud, de no salir tantos días, de estar encerrado en una casa, de no hacer vida social, también es algo que te afecta psicológicamente y sentimentalmente. Entonces, lo que les digo, el sector está precarizado, feminizado. Estamos viviendo el tema de que los salarios no se están pagando como deberían, las vacaciones tampoco se están respetando, las liquidaciones tampoco se están respetando, el horario tampoco, el tema de las horas diarias que tienen que descansar tampoco se está respetando. Es una cosa que lo escucho a diario y cotidianamente, ¿vale? Eso en tema de precariedad, ¿vale? Que no digo que ningún sector lo esté viviendo, que no lo hayan padecido, sí, pero algunos más que otros, ¿vale? Y ya cuando hablamos de contratación, es una cosa espeluznante escuchar de que hay gente que aunque sea europea, no tiene un contrato, que tú digas, bueno, tú trabajas como asistente domiciliaria cuidando a alguien, pero no tienes un contrato. ¿Pero por qué? ¿Por qué no tienes un contrato? O sea, es una cosa que ahora mismo también se está viviendo. Las empresas están también buscando una vía, ¿no? Para ahorrarse, ya lo han hecho siempre, pero ahora lo están haciendo más en época de pandemia, de aprovecharse de la situación que está viviendo la gente. Y la gente, pues, las personas ceden por toda la presión que tienen encima, porque hemos de pensar que tenemos deberes, ¿no? O sea, tenemos cosas que pagar y la gente ahora más está accediendo a trabajar sin un contrato, que si trabajas media hora, pues en el contrato solo te ponen que trabajas 2, aunque trabajes 8. Entonces, esto es una cosa que se está manifestando ahora mismo de manera muy masiva. Puedo decir con certeza que cada día se están produciendo entre 6 o 7 despidos de personas que cuidan a personas mayores o de personas que están desarrollando tareas en el hogar, y que es una situación dura, espeluznante, pero que la sociedad
se está viendo que la sociedad se está como acoplando a esto, ¿no? Que no es normal, o sea, no es normal de que estemos viviendo esto en pleno siglo XXI, ¿vale? Entonces yo tampoco, por respeto a mis compañeras trabajadoras del hogar, no puedo contar las situaciones que ellas están padeciendo, estoy poniendo ejemplos nada más, y que por respeto no puedo contarlo, pero que si lo contara no podríamos dormir tranquilos esta noche, ¿no? Porque hay muchísimas cosas que se viven detrás de esa puerta de donde trabajan. Créanme que son cosas que muchísimas no se atreven a contar, son cosas fuertes, como decía la María José, y que la precariedad laboral es una cosa que el gobierno es prácticamente el culpable, ¿no? El culpable de que esto se esté viviendo, más allá de que sean las empresas las que no están ejerciendo los derechos de los trabajadores, sino que el gobierno está permitiendo que pase esto, ¿vale? No sé si estoy en tiempo o no. Ja estàs, sí. Sí? Perquè, a més, tenim preguntes que pots diguem, complementar tot el que estàs dient amb les preguntes que també estan fent. Ho sento, ja ho he dit que m'he canviat perquè és que No passa res, no passa res. Anem amb les preguntes, si us sembla. També hi ha preguntes i també hi ha testimonis aquí que ens han deixat. Jo llegiré. La primera pregunta és per la María José, que ho fa l'Abdul. Diu que l'hotel, pregunta, l'hotel que es va obrir al Paral·lel es va dir que l'havien obert per acollir persones infectades, no és així? Sí, és cert. El que passa és que, a més de l'hotel del Paral·lel, que continua obert, es van obrir també altres equipaments. Aquests no sabem si encara estan oberts, però quan jo parlo de que es derivaran, hi ha residències pensades per derivar persones d'altres residències, és a tot arreu del territori de Catalunya. A Barcelona en concret hi ha 10 residències que també estan designades per fer això. A nosaltres és el que ens preocupa, que en realitat el que s'està preparant és que al gener i al febrer, amb la tercera onada, junt amb la grip estacional, les persones grans no trepitgin una altra vegada un hospital. Per això estarem el dissabte a la plaça Sant Jaume. D'acord. Dissabte a la plaça Sant Jaume, a quina hora? A les 12 del migdia. Molt bé. Bé, la segona pregunta és per l'Èrica. Per l'Èrica hi ha dues preguntes. La primera és que si podries explicar una mica més què és Mujeres Pa'lante, que moltes els coneixem, hem format part de Mujeres Pa'lante, i també com t'han acompanyat en el teu apoderament. Espera, has de activar el so. Mujeres Pa'lantes es una asociación que ayuda a las mujeres migradas y desde allí te da las herramientas tanto en formación, en el área de formación, en el área jurídica, en el área psicológica y en el área sociolaboral. Pues a mí me recomendaron Mujeres Pa'lantes de una asociación de Valencia y bueno, me conecté allí y inmediatamente me hicieron cita con el área de jurídica, que fue la que realmente cuando les puse mi caso, fue realmente quien me dio la ruta pues para poder seguir y llegar hasta donde estoy hoy. Luego también con ellos tuve atención psicológica a través de Psicólogos Sin Fronteras. También estuve con ellos y allí también tuve atención sociolaboral, donde me ayudaron a elaborar el currículo aquí, porque bueno, uno viene de su país con un currículo diferente y pues te toca adaptarlo aquí, que es mucho más reducido, realmente tienes que adaptarte a las condiciones del entorno donde llegas. Y bueno, ellos están en Hospitalet y también tienen la cooperativa en Villarroel 10, Barcelona. D'acord, Èrica, gràcies. Llegiré el que ha escrit l'Abdul, el company que el conec, l'Abdul, perquè com que això queda enregistrat, la gent no podrà veure el xat.
Doncs l'Abdul diu com a amic de l'Aziza Axis, cuidadora de la mare de la Rosa Oller, voldria dir que l'Aziza està igual d'encantada i molt satisfeta amb la senyora Irene, la mare, de la que diu que és molt interessant, molt culta i aprèn moltes coses d'ella. Igualment està encantada amb la família i les filles de la senyora Irene i el fet de regularitzar-li la seva situació després de 8 anys de viure amagada i contractar-la amb totes les garanties legals de la Seguretat Social, dies de descans, vacances, sou digna, etc., és senyal de que són persones que volen el millor per la seva mare, però també per ella com a persona i treballadora. Doncs moltes gràcies, Abdul, per aquest testimoni. Moltes gràcies, també de part meva. I aquesta és una pregunta per la Rosa i la Fanny. I la pregunta és si podeu explicar una mica per què és important contractar una persona que no té la situació regularitzada. Quins són els passos i què tan difícil resulta tot això, a part de tota la situació de la pandèmia, com bé ho ha explicat la Rosa. Vale. La Rosa primer la Rosa i després la Fanny. Jo puc dir que és complicadíssim, o sigui, he al·lucinat. O sigui, tothom m'ho havia dit i ho sabia, però quan t'hi trobes és que és horrorós, horrorós. A part que hi ha sempre un temps límit amb tots els papers que et caduquen i a més depens de cites. Bueno, és horrorós, és un mai acabar. Bueno, al final l'hem acabat, però Fanny, explica tu els passos que els saps més bé. Tot i que també. Os explico los pasos, però ja, com deia la Rosa, costa molt. Es una cosa horrorosa. Vale, de acuerdo. En primer lugar, para contratar a una persona que se encuentra en situación administrativa irregular, la persona ha de cumplir un tiempo, ¿no? Ha de tener 3 años de permanencia en Estado español de forma continuada, ¿vale? Y si no tiene los 3 años, pues simple y sencillamente no puede solicitar el arraigo social, que ese es el nombre que tiene el procedimiento, una tarjeta por arraigo social. Ha de tener 3 años de permanencia en el Estado español y la forma de demostrarlo es el empadronamiento, ¿vale? Ha de ir al ayuntamiento y solicitar lo que es el padrón histórico. El siguiente paso sería para regularizarle que tenga una preoferta, o sea, un precontrato, ¿vale? Una vez que ya tiene el precontrato, quieren que os explique cómo debe ser el contrato, porque el contrato también tiene que tener una serie de especificaciones, ¿vale? Tiene que decir que tiene 1 año la contratación, tiene que ser de 40 horas semanales, ¿vale? Tiene que contener también el salario mínimo interprofesional y ya después se le va agregando el tema de las vacaciones y tiene que decir una cláusula específica que queda pues a predisposición de que extranjería dicte si es favorable o no su expediente. Aparte de eso, los antecedentes penales, que también tienen una fecha de caducidad de 6 meses, es el único documento que tiene esa fecha por el tema de traerlos desde nuestro país de origen, que cuesta un poco más, y los otros documentos pues tienen una caducidad de 3 meses. Aparte de esa documentación, también necesitará lo que es un informe de arraigo social, ¿vale? Que ese es el Info 02 que le llamamos nosotros. Esto se solicita en el ayuntamiento y que también para poder solicitarlo ha de presentar otra serie de documentos, lo que es el padrón también histórico, la preoferta, las formaciones del módulo B y el módulo C, 45 horas de catalán para poderlo obtener y tiene que esperar 45 días. Una vez que ya tenga el informe, presenta toda la documentación, se digitaliza, claro, y su pasaporte fotocopiado completamente, ¿no? Se digitaliza, se envía a extranjería y extranjería tiene 3 meses para poder dar una respuesta y a partir de allí, cuando extranjería dice de que es favorable, es cuando ya se hace el contrato, ¿vale? Ya cuando se hace el contrato porque ya tiene un número de NIE asignado. Y se le hace el contrato y ya es cuando se le da el alta a la Seguridad Social y después de dar el alta a la Seguridad Social ha de pedir cita en la policía para poder poner las huellas. Después de poner las huellas ha de esperar un mes, un mes para poder, para que le entreguen lo que es el TIE, ¿no? Se los he resumido el proceso en cortito, pero como ha dicho la Rosa, es una cosa
que tarda entre 4 y 5 meses, dependiendo de la rapidez que tenga extranjería en contestar, en que el sistema ahora mismo con tema de confinamiento lo digitalicen, lo suban y puedas ir viendo cómo va tu expediente. Pero yo le doy entre 5 meses y 6, ¿vale? En lo que se tarda hacer todo el proceso. Y en época de pandemia, pues no les quiero decir cuánto, entre 8 y 7 meses ha sido la espera de las personas, pero que és així i bé, és això el proceso de poder solicitar la targeta i ja està. Gràcies, Fanny. Això s'ha d'afegir que aquest tràmit canvia. Sí, sí. Això canvia contínuament. Això sí, clar. Està a disposició de la llei d'estrangeria. Això sí que és veritat, també. Però, de moment, és aquest el procés. Gràcies, Fanny. Tenim més preguntes. Aquesta pregunta és per a la Maria José i et diuen que si vols comentar breument l'experiència d'associar-vos per defensar els drets i els que esteu exigint a la Generalitat. I per una altra, hi ha una altra pregunta que és, no només per la Maria José, sinó per la resta de gent també que vulgui que tingui informació sobre això. I ho fa l'Alba, diu, a mi m'agradaria saber què podem fer per posar queixes, reclamacions formals a sanitat, residències, afers socials, etc., per fer pressió en el tema de la manca de drets de les persones residents. Hem tingut una situació molt difícil amb el meu pare, la residència i l'hospital. Els meus germans i jo estem molt preocupats pel meu pare i no ens agrada la residència on hi és. Però ens veiem impotents i no sabem com volem fer alguna cosa al respecte. Doncs amb aquestes dues preguntes dono pas a la Maria José. Bé, nosaltres vam tenir molt clar a començament de 2017 que o érem molts o no ho aconseguiríem. Afortunadament, vam conèixer que hi havia més gent amb la nostra situació, a la mateixa empresa gestora, i vam muntar l'associació, vam muntar la coordinadora, es vam fer fora, però hi ha una cosa que ens va quedar molt clara de tot aquest procés, i és que hi havia moltíssimes coses per canviar, que eren encara més importants que treure d'aquestes residències en aquesta empresa que havia vingut a fer diners. Mireu, la dependència, malauradament, no importa a ningú. Ja sabeu que no s'estan complint, o sigui, les obligacions de l'Estat de dotar econòmicament la llei de la dependència no s'està complint. Això ho estan assumint les autonomies i ho estan assumint com volen. De fet, ara tenim pitjors condicions en els concursos que el 2010. De fet, el 2016 es va fer el concurs per un valor de licitació per sota de 2010, quan les coses, evidentment, tenien un preu molt més alt, no? Per tant, hi ha moltes coses a canviar, s'ha de canviar la cartera de serveis, s'ha de canviar el sistema. Les residències no poden ser un aparcament de persones grans, han de ser un lloc on les persones tinguin una continuïtat de la seva vida, tenir una atenció centrada en la persona, no un servei com un hotel. Jo et dono esmorzar, dinar i sopar i la resta del dia t'aparco amb un seient mirant la televisió o sense mirar la televisió. Per tant, queda moltíssima cosa per fer, Portem molts anys lluitant per això i hem aconseguit petites coses. Per tant, que creiem que la societat ha de ser més conscient que són persones que necessiten una atenció que no tenen. I una cosa molt important, som una societat envellida. Si el que fem avui és el que tindrem nosaltres demà. Si no som capaços de canviar aquest sistema en què els treballadors de les residències tenen un salari absolutament indigne, en el que hi ha una rotació de personal molt gran, perquè ara què ens passa? Tenim menys personal que mai, perquè les persones que són d'infermeria o les auxiliars d'infermeria, amb la demanda que hi ha als hospitals, tots han marxat. Però és que una infermera guanya 700 euros més a la pública. Què tenim? Doncs som un lloc de pas, per tant, s'ha de dignificar el sector, han de tenir un salari digne, s'ha de canviar el sistema que tenim. I nosaltres defensem una cosa que per nosaltres és molt important, que el servei d'atenció a les persones ha de ser pública, de gestió pública. Per què? Perquè si no hi ha empreses, no hi ha negoci. I si no hi ha negoci, tot el que hi hagi és per l'atenció de les persones.
Per això, i convidem a tothom a venir a la coordinadora. O sigui, hi ha moltíssima feina per fer, som molta gent, però encara necessitem més gent perquè tenim una cosa molt clara. Junts som més forts. Quan més gent estigui treballant, quan més forts siguem, més capacitat de pressió tenim, perquè no ens oblidem una cosa molt important. Les residències, les empreses són un lobby de pressió poderosíssim. Ens hem d'empoderar també els familiars. Això està clar. I la resposta que jo li volia donar, efectivament, hi ha molts problemes. Mira, nosaltres hem fet moltíssimes reclamacions. La veritat, el servei d'inspecció de la Generalitat no funciona. Senzillament és pràcticament inexistent, perquè fas reclamacions, aportes documentació i les respostes que reps són absolutament penoses. L'empresa diu, l'empresa manifesta. Per tant, sí que s'han de fer aquestes reclamacions. Es pot fer la reclamació al Departament d'Afers Socials i Famílies. Aquí a prop el tenim un al carrer Tarragona. Es pot presentar una reclamació per escrit, però jo us convido a que ens enviïn un correu electrònic al correu de la coordinadora. Tenim un equip de gent que treballa perquè rebem ara també una barbaritat de correus diàriament, no? Que és coordinadora residències en castellano, coordinadoraresidencias@gmail.com. Si ens envieu un correu, mirarem de veure en què us podem ajudar. Moltes gràcies, Maria José. Tenim més preguntes. Aquesta pregunta la podria contestar la Fanny, la Rosa i la Erika. És sobre l'explicació que he fet sobre les contractacions i si voleu comentar una mica més el fet de que tot i que és un procés molt llarg, és imprescindible per iniciar una vida digna. I també aquí diuen, creieu que la societat tenim una part de responsabilitat en tot el que està passant a les residències i amb les feines no dignes de tantes persones migrades? Ja està. Bueno, a lo que estás hablando, bueno, lo que estaban diciendo el compañero, ¿no? Respecto a esta pregunta, claro, si lo veo voy a dar un ejemplo claro, sin necesidad de interponer otro caso. Yo lo viví en carne propia, yo también fui cuidadora en su tiempo. Y claro que te abre un nuevo mundo, un nuevo camino, ¿no? El hecho de también tener documentación y el tema de la contratación también es una cosa que cuesta de llegar a ese punto, ¿no? Imagínate Larisa era, no sé. Tuvo que esperar tanto tiempo para que alguien le pudiera contratar. Y ese caso es el más claro que podemos tener en esta sala, en esta mesa, ¿no? De que cuesta de que una persona quiera contratarte solamente por el hecho de que la gente ya tiene el chip puesto en su mente de que se tiene que ahorrar la seguridad social. Ese es todo el dilema que llegamos y es cierto y lo estoy diciendo sin tapujos porque es así tal cual, lo podemos poner con letras grandes y no va a cambiar. Cuando tú le preguntas a una trabajadora, oye, tienes 4 años con estas personas, tú ya tienes el tiempo, ¿por qué no tienes un contrato? Y su respuesta es, oye, no quieren hacerme el contrato porque dicen que no les salgo a cuenta. ¿Pero cómo que no les sales a cuenta? No, me tiene que pagar y aparte tiene que pagar la seguridad social. Esas son las respuestas que yo me he encontrado. No me he encontrado ninguna respuesta que cambie. O sea, que diga, pues vale, no te hace un contrato, yo qué sé, porque no llega quizás con su salario. Yo no digo que no, que hay personas que son jubiladas, que no tienen hijos. Yo también puedo decir que hay casos, sí. Pero con la respuesta que te encuentras cotidianamente es con la respuesta, mi jefe dice que yo no le salgo a cuenta, porque si me tiene que contratar o si tiene que hacerme la documentación va a tener que pagar seguridad social. Y que ya pues gastará entre 1.300 euros y 1.200 euros. Entonces es una, como decía la compañera, es el pez que se muerde la cola, ¿no? Hay gente que tiene que esperar muchísimo tiempo y tiene que estar trabajando en la economía sumergida porque se ve obligada a hacerlo, porque es la ley de sobrevivir, ¿no? Tienes que trabajar para poder sobrevivir. Entonces, te abre, sí, un camino, pero la situación no cambia, porque hay gente que incluso teniendo la documentación, teniendo un contrato y tiene todo estipulado por escrito, no se está cumpliendo.
Entonces, el papel aguanta lo que tú le pongas, pero el hecho de exigir los derechos es ya cuestión de aquel trabajador. Y cuando ya empiezas a exigirlos, pues simple y sencillamente les despiden. ¿Vale? Sí, abre, como dice el compañero, una vida más digna, sí, es verdad. O sea, solo el hecho, porque te puedes abrir una cuenta bancaria, porque puedes estudiar, pero la situación no cambia. O sea, aunque tengas un contrato, yo he visto muchísimos casos de trabajadoras y cuidadoras que tienen un contrato donde dice que son 40 horas, que han de ganar los 950 euros, que han de tener sus descansos, pero no se está cumpliendo. No. Su jefe les pagan 800 euros, aunque diga 950 euros un contrato. Trabajan más de 40 horas, aunque aquel contrato diga que son 40 horas. Entonces, la documentación solo te sirve para, dentro de lo que cabe, como lo digo yo, para poder viajar a tu país, porque tienes la ilusión de ir, ver a tus familiares, pero eso de la vida digna, eso hay que valorarlo, porque solo para empezar el sueldo que ganan lo ganan el 50 y el 60% de las trabajadoras, 950 euros, con ese dinero tú no puedes sobrevivir, porque piensa que el alquiler de un piso, cuando empiezas a hacer cálculos mentales, son 700, 800 euros. Si tienes hijos, pues ya tienes que pagar otras cosas. Entonces, lo de vida digna, eso ya yo lo dejaría sobre la mesa, porque para mí una persona que no llega con 950 euros y que vive estresado por cómo vivir su día a día, eso no tiene nada de vida digna. Nada, porque sigue habiendo el vacío, hay un vacío, y por eso, simple y sencillamente, no podemos tener una vida digna. Y ninguno aquí, lo vemos en época de pandemia, muchísima gente tuvo que echar mano de servicios sociales, mucha gente tuvo que irse a refugios para poder, no tenían ni siquiera dónde vivir. Entonces, de vida digna, nada. No hay vida digna. Y no lo digo porque yo venga de un tercer país y yo acabe de regularizar mi situación. Es que eso es lo que tenemos fuera. No hay vida digna, no lo hay. Y créanme, para el cuidado de las personas mayores, como decía la compañera María José, es indigno. Es indigno como una persona al final de sus días tenga que pasar todo eso, precariedad. Ellos también lo están viviendo. Precariedad, como dice la compañera, no es posible que solo hayan 2 personas en una planta para atender 40. ¿Qué vida digna va a ser para esa persona? No va a poder, esas 2 personas no van a poder tener la atención para poder servir a aquellas 40 personas. Entonces, es indigno, yo siempre lo digo, que los gobiernos, que sus políticos ganen tanto dinero y que las personas que hacemos trabajos que también son muchísimo más esenciales, ganemos, pero no podría decir ni la cuarta ni la quinta, porque no hay palabras para explicar de por qué nosotros no tenemos un salario digno. Esa es la raíz del problema. No tenemos un salario digno. Y lo vamos a ver ahora con el tema del aumento de salario, ya lo veremos. Entonces, no sé si me he expressat con claritat. No, està bé. Mira, una mica per tancar el tema del salari, fan una pregunta que si el que posa la nòmina són 950 euros del contracte o 800 euros el que s'ha de pagar. Perquè, clar, amb això... No, és que el contracte posa 950 euros, però és que la gent no paga això. Sí, però diguem, 950 euros fent o sigui, amb els descomptes que es fan, amb totes les coses que s'ha de pagar de seguretat social, o això és com en brut o en net, bàsicament? No, en brut. D'acord. 950 euros en brut. Sí. D'acord, doncs això podria ser més o menys 800 euros, no? Sí, sí. D'acord. Sí. Bé, diuen, bueno, que ens queden 15 minuts i no sé si alguna cosa més vol afegir la Erika o la Rosa sobre aquest tema. Sí o no? La Rosa diu que no i la Erika que tampoc, perquè l'han de donar la veu. També pregunto a la gent que ens està seguint si tenen més preguntes.
o amb això ja anem tancant. Us he copiat del correu que ens ha dit la María José, coordinadoraresidencias@gmail.com, per totes les persones que tinguin dubtes. I recordar que aquest dissabte al migdia hi ha una manifestació. Em recordes el lloc? Perquè no me l'he apuntat. O fes l'anunci. Vale. Sí, la concentración la hemos convocado en la plaça Sant Jaume, l'hem convocat a la plaça Sant Jaume a les 12 del migdia. Ho farem amb totes les mesures de seguretat, marcarem el terra perquè hi hagi grups de persones amb separació al següent grup i farem tot un perímetre al voltant i hi haurà dues entrades en gel hidroalcohòlic. O sigui, qui vulgui venir, això sí, mascareta. Qui no tingui mascareta, no el volem. Tenim molt clar que la seguretat per sobre de tot. Però és molt important, és molt important perquè ens juguem que les persones que es posin malaltes tinguin una atenció sanitària correcta i, sobretot, no podem portar positius d'una residència a una altra amb persones vulnerables. D'això ja ha costat 58 morts fins ara a Tremp i creiem que, francament, no hi ha cap justificació en aquest moment. Tenim l'experiència que tenim. Prendre aquesta decisió per nosaltres és un menyspreu absolut per la vida i la dignitat de les persones grans. I això sí que és culpa de qui governa, òbviament. Bé, hem parlat molt de la responsabilitat de l'administració, tothom ha parlat d'això, però aquí ens pregunten si la societat també tenim una part de responsabilitat en tot el que està passant, tant a les residències com el tema de les feines no dignes que fan la majoria de les vegades les persones migrades. Jo crec que sí. Jo crec que la societat també... Mireu, si el que ha passat a les residències d'abandonament, de morts en condicions indignes, inclús de maltractament, passa amb un nen, la gent es posa al carrer. La gent gran no importa. Per què? Perquè hi ha una societat que és edadista. Permanentment el que estem transmetent a la societat és que les persones grans són una càrrega. Les expressions són eres com un viejo, te comportes com un viejo. Permanentment estem menyspreant les persones grans. D'alguna manera estem transmetent a tothom que som una càrrega per la societat. I això és absurd, primer, perquè nosaltres serem una societat molt envellida i perquè si ho mirem com una oportunitat, imagineu si tenim unes residències dignes, si tenim una atenció a les persones grans dignes, amb la gent que fa falta, quants llocs de feina estem creant? És una oportunitat per a la societat, perquè a més, és que ho ha de ser per nassos, perquè és que serem una societat molt envellida dintre de 4 dies i al darrere anem nosaltres. Per què té culpa la societat? Perquè nosaltres creiem que s'està mirant cap a una altra banda. Efectivament, si la societat es posés al carrer, si la societat digués això no es pot tolerar, no s'estaria fent el que s'està fent ara, perquè no ens oblidem que això ve a començar al març, però aquesta decisió de traslladar positius entre residències es pren ara. Per què es pren ara? Perquè la sensació que es té és d'absoluta impunitat. Ningú ha demanat perdó, ningú ha respost pel que ha passat i, malauradament, els jutjats i les fiscalies s'estan arxivant. Per què? Perquè, en el fons, és el que hi ha. La gent gran no importa a ningú. Depèn de nosaltres només canviar això. I jo crec que ho hem de canviar. Si hi ha algú més que vol donar l'opinió sobre aquest tema de les nostres ponents? Respecto a lo que está comentando María José, el tema de la sociedad, voy a hablar desde el trabajo, ¿no? Es muy importante, ¿no? El papel que juega, ¿no? La sociedad en el tema de las contrataciones. Claro que tiene muchísimo que ver con la sociedad, porque yo cada vez que digo el trabajo de cuidar o el trabajo de desarrollar cualquier tarea en el hogar, de que la gente ya lo sabe, ya sabe qué derechos tienen, o sea, pero que
en realidad tiene más que ver con la ética y la moral de cada persona. Es que esto, aunque por decirlo así, yo sé lo que esta persona tiene que trabajar 40 horas, tiene que ganar esto, pero ojo, o sea, eso tiene que ver solamente conmigo, si yo quiero hacerlo o no, ¿vale? La otra persona, claro, está en la disposición de decir, bueno, mis derechos son estos, los tengo muy claros, pero ¿qué hay de aquella persona que no quiere darle esos derechos? Mi madre siempre decía la frase típica de tu derecho llega donde el mío termina, ¿no? Entonces sí que tiene que ver, la sociedad juega un papel muy importante en el tema de ejercer los derechos del otro, y sí que influye también en el hecho de que los trabajos se estén desarrollando de manera indigna, pero tiene que ver simple y sencillamente con la ética y con la moral de cada uno de nosotros. No incide toda la sociedad, porque no podemos poner a todo el mundo en el mismo saco, pero sí que tiene que ver mucho con nosotros, no con los demás, ¿vale? Entonces yo creo que cada persona sabe lo que tiene que hacer, cómo debe hacerlo, pero si él no quiere hacerlo, o sea, es cosa ya de él, ¿no? Pero que sí, yo siempre digo, si la gente, pues claro, no se le establece como norma, como que debe de ser, es una obligación. O sea, pero si él no quiere ejercerlo, o sea, hemos de presionar como sociedad para poder llegar a ese punto de decir, bueno, es como cuando vamos al colegio, ¿no? Que sabemos que tenemos que ir todos los días y de manera constante, repetitiva, es como cuando trabajamos. Pero claro, la gente es la que tiene, o las personas somos las que tenemos que ponernos a trabajar en ello. Claro, si no lo hacemos, pues buscar algo otra vía, como penalizarlo también, ¿no? Si el gobierno también tuviera la predisposición de decir, hombre, esto se debe de hacer como una obligación y no hay. Si la gente no quiere de buenas maneras, ¿no? Por decirlo así, hay que buscar también la vía para poder exigir de que estos derechos se cumplan de alguna manera, ¿vale? Entonces tiene muchísimo que ver también, por eso lo decía al principio de la charla, ¿no? Que tiene que ver muchísimo con la sociedad, pero también tiene que ver con el gobierno, ¿vale? Gràcies, Fanny. No sé si algú més vol aprofitar aquests 5 minuts que ens queden. Si no és així, doncs jo crec que ja... bueno, aquí hi ha una... Perdona, hi ha més... Sí, bé, doncs finalment donem la... Perdoneu, llegeixo una cosa més i li dono la paraula a la Lluïsa perquè faci el tancament de l'acte. Diu l'Abdul, diu, estem perdent i abandonant tota una generació de persones que van aixecar aquest país en el moment que més ens necessiten, que els retornem una mica de tota la vida de treball i sacrifici. No és just. Sí. Moltes gràcies, Abdul, és veritat el que dius. Doncs li dono pas a la Lluïsa, a la presidenta de la taula del secretariat. Endavant. Doncs res, espero que tothom hagi pogut gaudir d'aquesta taula rodona, les experiències, les situacions viscudes, totes molt interessants i a més les situacions de denúncia que hem pogut fer. Donar-vos les gràcies a totes les ponents per les vostres experiències i les vostres explicacions i també als assistents i dir-vos que des del secretariat d'entitats de Sants Oceans i la Bordeta, des de les diferents taules que tenim de coordinació, en aquest cas la taula intercultural i des de les entitats que, com ha dit abans la Maria José, és la unió, som la gent que és de baix a dalt, perdó, que farem la força, perquè de dalt a baix no ens ajudarà ningú, sinó que hem de ser nosaltres des de baix, que tirem endavant i fem que es moguin aquests polítics i aquestes polítiques que a vegades queden com aïllades quan ens veuen. Per tant, moltes gràcies i, repeteixo, treballarem per construir un país millor, un país, i per extensió un món, on tothom pugui viure lliurement, tothom disposi d'habitatge, d'un salari digne i que pugui treballar allà on vulgui, que no hagi de marxar de casa seva per les situacions precàries on viu i anar-se a altres països on a vegades no és benvingut ni benvinguda, la qual cosa és una indecència perquè no sabem mai a qui ens trobarem i, per tant, treballar entre tots i totes per aconseguir això, un país millor
i per fer un món millor. Moltes gràcies i ens veurem aviat. Moltes gràcies a tothom i moltes gràcies a tots els ponents, a les ponents, perdoneu, que heu participat i a les persones assistents també. A vosaltres. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies i jo convido a tothom a lluitar per les persones més vulnerables de la nostra societat. De veritat que s'ho mereixen, de veritat que els hi devem i seria absolutament immoral no fer-ho. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, sí. Molt agraïda per la invitació, no? Molt interessant tot. Jo crec que és una experiència més, molt bonica. I això, moltes gràcies i seguim en la lluita, seguim lluitant per tenir un treball digne, un sou digne, sobretot, que això també és important. I ja està, ho sento. Volia parlar tota l'estona en català, no m'ha sortit, encara tinc por, però bé, seguiré intentant i ja està. T'ha sortit molt bé. Ho has fet molt bé, Fanny, ho has fet molt bé. T'ho dic com a profe de català, ho has fet molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies per els ànims. Fanny, jo soc castellanoparlant, Ah, de veritat? Sí. Em da por, em da vergonya, jo no sé què he de fer, però bé. No, mica en mica, jo també ho feia i ja està. Sí, no canviar la llengua, però seguiré intentant hasta que lo logre. Aquí hi ha una persona que t'està sentint que ha dit que ho fas molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i a totes. Gràcies. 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 Adéu. Adéu, que vagi molt bé. Adéu.